Hi ha una mica de cua. El de davant es veu que sí que vol pagar. L'altre davant també. Hola, bona tarda. No vull pagar. Per alguna raó? Sí, bàsicament estic d'acord amb els peatges que hi ha aquí a Catalunya, mentre altres llocs de l'Estat estan pagant. S'apunta la matrícula. Això és un DMB? Sí, Quina model? 118. 118. Em dones el tiquet, sisplau? Sí. Merci. Molt bé, endavant. Em pots posar el semàfor en verd, sisplau? Gràcies. Sí. Em vols dir el nom? Gràcies. Adeu. Vale, doncs. Fet.